També té Jordi. Tot és un riu, però creieu, per exemple, que ha de tenir un paisatge especial. També us podeu fixar en un element i veure quin recorregut fa per l'aquari. Potser es queda quiet tota l'estona o potser... masculina i un suet, podria ser el cap. Molt bé, veieu? Olivia. Molt bé. Ara hi ha aquesta...